de la sessió, perquè com que no estic d'acord que estigui aquí dalt, us demano que us aixequeu un momentet, aixequeu-vos a tothom i veniu cap aquí dalt. Aixequeu-vos un momentet. Nosaltres marxem. El de la taula també. No ho farem perquè tenim molt poc temps, però podíem canviar la posició i vosaltres podríeu venir aquí dalt i nosaltres podíem estar perfectament aquí baix. Podeu tornar a seure. El tema... Això és una mica per flexionar el cos, també, que va bé. El tema és, clar, aquí conec moltíssimes persones responsables de formació de departaments de la Generalitat, d'alguns ajuntaments, de l'Autònoma, d'empreses, membres de la XIP, i sobretot persones del programa Compartim, persones en qui vam començar fa 10 anys i que pels quals sento una profunda admiració que hagin continuat i que hagin treballat amb una organització que no t'ho posa gens fàcil, com que no ens graven, ho podem dir, us professo una admiració molt gran. Allà vam descobrir que calia innovar la formació, ho ha dit molt bé abans el Jesús al llarg de la jornada, i ens vam adonar que al costat de l'aprenentatge formal començàvem a tenir noves formes d'aprenentatge informal que eren les que ens acabaven enriquint més. I això és molt important, tot i que aplicant motors dièsel, com deia el Marc, vigilant que no portin software d'aquell que acaba contaminant, perquè això dels motors dièsel també és una mica perillosos, però treballem una mica amb una perspectiva a llarg termini, a mitjà i llarg termini, perquè allà una mica vam descobrir que calien canviar les formes d'ensenyar. I ahir m'estava mirant el Merlí, que suposo que molts d'aquí us el mireu i no dieu que no, perquè si no ens enganyaríem, i malgrat les formes i detalls que hi puguin haver d'un cert masclisme i tot el que vulgueu, a mi em fascina l'orenga i em fascina el que significa aquella proximitat amb el professor. És impressionant. Jo tinc fills amb edat escolar i no us dic si hi ha proximitat o distància, us deixo que us imagineu. Una proximitat bestial on la gent comença a descobrir les coses per ells mateixos. No? Em fascina això. I al final és el que jo personalment, amb la sort que vaig tenir de poder coincidir amb el Jesús, quan ara fa 10 anys, quan vam començar tot a plantejar-nos de coses, ser una miqueta més inquiets en tot l'establishment, no? La manera com teníem organitzades les coses, de dir, escolta, ja sabem dues coses. Sabem que volem canviar la manera d'aprendre o de formar-nos, i anirem a aprendre una manera més activa, i també sabem que volem aconseguir uns usos més eficaços, més efectius de la tecnologia, que començava a ser incipient però ja començava a agafar marxeta. No? I dèiem, això com ho podem fer? Teníem aquests dos objectius, teníem aquest objectiu claríssim. El segon objectiu era, ens ho proposem de fer-ho amb el termini més curt possible. La gràcia és no sé què he de fer una cosa, sinó que l'he de fer de manera una mica lleugera, hem de començar a escurçar terminis. Jo estic veient quin és l'escenari del futur, però a mi les persones que actualment em mereixen admiració i dels quals m'agrada aprendre són, independentment del nivell que ocupin, les que es plantegen escurçar aquests terminis. Ja està, cadascú té les seves dèries, jo tinc aquesta. Aleshores, vaig acabant. Què em plantejo de fer o què em sembla que he tingut la sort de poder fer? Doncs primer plantejar, he conegut persones que m'han ajudat a fer-me plantejar per què no podíem ser una miqueta somiadors i intentar canviar-ho tot, no? No renunciar mai a l'utopia, és a dir, les coses estan per canviar. Les coses, a mi m'agrada el pantarrer, les coses que no es mouen no em mereixen, em costa molt de sentir-me còmode. Llavors, vam decidir aprendre del que jo en dic en xarxa, i ho he explicat molt bé tots els que m'han precedit, i la Dolors insistia molt en les persones. Aprendre en xarxa vol dir que és una obvietat tan gran que si cada dia quan faig una cosa i veig el del costat que està fent exactament el mateix, per què no em plantejo fer les coses de manera plegada amb ell? En la nostra feina, els que ens dediquem al món web, a xarxes, a digitalitzar-nos o a procurar que l'organització es digitalitzi, falca publicitària, sobretot, avancem molt més cap a la digitalització. No s'hi val a dir, no, ho vaig ajornant perquè, o mira, jo no m'obro el perfil de Twitter perquè considero... Jo crec que el consell que us he de donar és que hem de pitjar l'accelerador amb aquest tema. Ho estem fent a nivell personal, no conec pràcticament ningú que no tregui els bitllets per internet i buscant l'oferta més barata, fem-ho a nivell laboral. Llavors, amb les persones amb qui he tingut la sort de compartir,
vam establir un mínim, uns protocols mínims de funcionament, que és, si jo puc compartir aquella informació que busco cada dia, per què me la quedo per mi? No? I vam començar a treballar amb Adobe Readers, amb compartidors de fonts RSS, que és allò que t'avisa de les novetats dels webs, dels blogs, de les xarxes, no? I dèiem, bueno, si la Marisol sé que està fent el mateix que jo, per què m'he de guardar jo allò? No? I tindré accés a les seves fonts, i si ella es lleva abans i es mira els RSS abans que jo, ja me'ls deixa filtrats i em diu, escolta, això és el que hi ha. I ella que està treballant a Cultura, jo estic treballant a Presidència, ens n'adonem del grau d'intel·ligència que es dona a les organitzacions si treballem així. Després, quan ja ho teníem muntat, ens van treure el lector de feeds per Google, perdó. I ens vam haver de passar el Feedly amb l'assessorament inestimable de la Dolors. I amb el Feedly també, amb tots els entrebancs i tot això, doncs compartim una sèrie de tots i al final jo m'he adonat que el meu compartidor de feeds és Twitter. I al final Twitter és la font inexhaurible de coneixement i d'alegries i de, ho has explicat molt bé, no? Et lleves un dia i has d'afrontar una cosa, clar, com no volem creure que estem avançant a dues velocitats absolutament diferents? La gent que ha fet una aposta clara per la digitalització i la gent que no l'ha feda o l'ha feda mitges. Hi ha una falla tectònica, no hi ha una bretxa, hi ha una falla tectònica, és a dir, el que llegeix aquella persona o el coneixement que té aquella persona quan arriba a treballar o la quantitat de solucions comunes o conjuntes o filtrades socialment quan arriba a treballar no té res a veure, ho sento, però li haurien de pagar un altre sou, és així. Sí, perquè l'organització se n'acaba beneficiant de tot aquest coneixement i estem escurçant terminis. Llavors, importantíssim, ajuntar-se amb persones en què creuen en aquest aprenentatge social, en xarxa. Importantíssim. I importantíssim també associar-se o ajuntar-se amb persones que prototipen, que van per feina, que se salten totes les fases que calgui de qualsevol projecte, però que comencen quan tenen concebuda l'eina que volen o la idea que volen ja la posen en pràctica, perquè el món digital no entén d'una altra cosa que no sigui posar les coses en beta, en pràctica. És absurd el que et diu, no la puc treure live o a producció, si una persona et diu això, jo el que faig és sospitar ja d'entrada. Necessito posar-la en funcionament, a moure-la. És com una pilota, s'ha de moure. Si tens la pilota pots guanyar el partit, si no, no. I per tant això vol dir, jo tinc la sort de col·laborar, compartim, de col·laborar amb la gent de justícia, amb la gent de DGAC, amb la gent de la XIP, deixeu-m'ho dir, moment publicitari, amb moltes organitzacions transversals, amb universitats, i a tot arreu hi ha gent que fa el mateix plantejament. Volem equips diversos, volem equips conformats pels millors, envoltar-se de gent normal denota mediocritat, absolutament, això que és un clàssic dir-ho, ho hem de tenir molt present. Necessitem equips molt bons i necessitem també, ara que veig tan responsables de formació, que la formació que ens programeu vagi una mica en aquest sentit, no? Avui en dia els mitjans audiovisuals, els mitjans digitals ens fan una competència feroig amb el tema de formació presencial. Llavors programar activitats presencials que tinguin molt en compte que la persona aquella que pot venir presencialment a veure aquella formació se la pot saltar i la pot veure en diferit o la pot veure en streaming. Quin valor li donem? No? Doncs el contrast, la discussió, els nous formats, interrogacions, hi ha moltes coses. I per acabar, sobretot les idees són creïbles quan es porten a la pràctica. Jo personalment estic fins a la coroneta de PPTs i de programes pels quals ningú exigeix el compliment, si s'han aplicat els indicadors, si s'han dut a la... No, anunciem, no? Aquesta capacitat semàntica que tenim d'anunciar les coses i de no materialitzar-les. I això ens passa en tots els estrats de la societat. Ahir parlàvem amb un professor universitari que explicava, doncs, jo no ho sabia, vaig quedar al·lucinant, no? Dic, com una persona pot accedir a una càtedra? Doncs a través de diferents vies, o escrivint papers, que és la via clàssica, i això està estipulat i taxat, i és la via clàssica, no? O bé portant a la pràctica projectes i hores de projecte, no? I jo dissenyo aquest projecte i el materialitzo. I aquesta és la part que a mi em fascina, no?
tu tens una teoria, però tens la capacitat d'implementar-la, tens una idea que la portes a la pràctica i quan la mesures és quan els altres ens adonem que allò és un projecte reeixit o no ho és. Gràcies. Mm.